Bé, ara donarem pas a l'última taula de la jornada. Porta per títol Cadenes són presons i jo em fugia, que és un vers del poema Brida, i girarà entorn del cos i desig en Maria Mercè Marçal. Tenim aquí Maria Isern, Sebastià Portell i Aina Pérez Fondavila, que parlaran en aquesta taula. Maria Isern ha donat per títol a la seva participació El meu ventre és el món, el cos mare de la poesia marcel·liana. Aina Pérez Fondavila parlarà d'efectes en comú, l'autora segons Marçal, i Sebastià Portell ha donat per títol a la seva intervenció I un altre nom, si us plau, per a l'amor, tres models de relació en la producció marcel·liana. Moltes gràcies. Bé, bon dia a totes i tots. D'entrada, agrair la invitació a l'acte i a l'organització. És un immens plaer i una alegria enorme formar part d'aquestes jornades i celebrar Marçal amb persones com les que són avui. A mi avui m'agradaria parlar del cos i dels cossos en la poesia marcel·liana, interrogant sobretot la maternitat, també la malaltia, la mort i el naixement, intentant entendre'ls no tant com a estadis excloents, sinó com a processos comunicants d'un mateix cos, en aquest cas el cos de Marçal, amb aquest cos o amb d'altres. I per fer-ho em caldrà parlar de la idea del cos mare en Marçal, que és un concepte que crec que més o menys he inventat amb l'objectiu de poder abastar tot aquest univers corporal en la seva dimensió escrita. En tot això no pretenc vestir conceptualitzacions científiques, sinó proposar una altra lectura de Marçal, i segurament es tracti d'una tendència a mig camí de la meva herència acadèmica, diguem-ne, i de la meva estimació absoluta cap a la poesia marcel·liana i la seva manera de materialitzar el cos i la vida del cos al final. I com que precisament una de les coses que he après llegint Marçal és saber com jo mateixa faig servir la meva herència, em semblava interessant fer-ho explícit en aquesta intervenció. Doncs bé, crec que podríem partir de la consideració que en la poesia de Marçal el cos i la consciència, i jo potser afegiria el cos i l'escriptura, mantenen una relació que podríem dir holística. Marçal fa del seu cos porta d'accés al món, crec jo, i a la vegada doncs, és des d'on aquest s'escriu i també s'escriu, no? Gràcies a aquest. I volia mencionar aquest holisme perquè és aquest precisament la base del cos mare de què jo vull parlar aquí. És un holisme practicat no tant en el què de l'escriptura, sinó en el com. I en aquest sentit, voldria dir, el cos mare no és tant el cos de la mare com una mena de disposició corporal i doncs d'una praxis d'escriptura. Això sí, per començar parlant del cos mare, em remetré d'entrada a la idea de la maternitat, que és potser des d'on neix, des d'on jo vaig començar a pensar la idea del cos mare. Marçal ressegueix l'experiència de l'embaràs, del part i de l'esdevenir mare d'un nou cos al llarg de diferents reculls, segurament especialment a la germana a l'estrangera, Sal Oberta, i encara que en tots ells els versos d'aquests reculls desborden, jo crec, la idea de la maternitat, i és per això que crec important pensar la maternitat també doncs, fins al final, podríem dir, de la seva producció, també amb raó de cos, que és diguem, el seu poemari pòstum del qual ja s'ha parlat. És evident que des del primer moment Marçal tracta la maternitat dislocant, potser podríem dir, l'herència d'aquesta idea, i ho fa de forma explícita. És a dir, no pensant mai l'experiència de la maternitat com un pal de paller, diguéssim, a la manera clàssica, que forja l'individu femení o que ha de forjar en el sentit d'obligatorietat. I doncs des de l'angoixa i la culpabilitat de que aquest no formi part, no en pugui formar part. I això té a veure, la manera com ho fa té a veure, per a meu, sobretot en què escriu d'aquest esdevenir mare i en com escriu des d'aquest cos mare que estava comentant. Fer escriptura, jo diria, no tant per projectar i agombolar aquest cos per venir, sinó fer-la sobre i en relació a aquest cos que porta dins i que l'habita, com ella dirà en alguns dels poemes. I en aquest sentit s'escauria considerar que l'experiència de la maternitat és extremadament autoeròtica. El Rafael Mérida ara parlava també d'erotisme i jo em sumo en aquesta idea.
Sobre l'autoerotisme, la Maggie Nelson, que és una autora americana, parla de The Argonauts, que és un llibre fantàstic, i entre altres coses parla de l'embaràs. Parla precisament d'aquest autoerotisme en l'experiència de l'embaràs i en diu alguna cosa així com que el que està ocorreguent en l'embaràs és una relació íntima que és visible als altres però que a la vegada els exclou. És en aquest sentit molt, molt particular. En efecte, la maternitat, malgrat totes les sublimacions que s'han aplicat a la seva idea, diguéssim, i que Marçal també hereda, no pot allunyar-se del seu erotisme, crec jo, i per tant de la seva vinculació a una forma particular de desig que en Marçal confon i s'entrellaça amb una multiplicitat de cossos i efectes molt, molt més ample. I en aquest sentit és curiós perquè el lector no pot anar a buscar poemes que estrictament parlin de la maternitat, perquè es trobarà amb aquesta confusió de desitjos, d'amors i de desdoblaments que de manera més o menys explícita apunten a cossos singulars. Penso, per exemple, en el poema de Sal Oberta que diu, llegeixo tan sols uns versos, diu, hi ets i no hi ets, i t'abraço retuda. T'estimo com estimo aquest cos d'aigua que s'emmolla al teu vidre sense tall, que vibra amb veu de gorga subterrània. Per tu l'estany escampa arreu miralls de doble fas. Soc jo i sóc un altre. I tu ets jo, petit desig obert al fons de tot, paràsit que m'habites tan dolçament com el sol veu la pell del salobre o com l'heura escala la tenebra. El poema continua fent referències potser més explícites al final a aquesta maternitat, però si no fos per aquests darrers versos, el lector podria estar llegint un poema en termes generals d'amor, no? Sense que necessàriament es parlés de maternitat. I és l'hibridesa d'aquesta mena d'amor també el que crec que és l'hibridesa del cos mare, del que intenta dir aquest cos, des d'on s'intenta escriure. I amb això torno a la idea d'erotisme. Pensem-la com l'entén Batall, com l'ha conceptualitzat clàssicament. El procés eròtic aboca la idea de dissolució de les formes i de la integritat del cos en contacte amb un altre cos extern. Prenent aquesta idea, jo crec que aquí, aquest segon cos, aquesta dissolució es cova en dins mateix del cos, i en Marçal això es veu clarament en aquests versos que acabo de llegir. Aparentment opera com un desdoblament, un cos que sorgeix de si mateix i que esdevindrà un nou si mateix, i per tant això fa que aquest cos mare, ja no s'inscrigui tant en un cos totalment íntegre, sinó en una bretxa, jo diria. És, per tant, aquesta relació eròtica el que el fa ser sempre part d'alguna altra cosa i el fa ser desig, com s'afigura també en el poema. I el converteix doncs, també en l'heura d'aquest poema que trepa endins i en la despossessió que aquesta heura mateixa causa. Una despossessió que potser pren la seva màxima forma en el moment del part. Per tant, d'entrada el cos mare per mi és això, la tensió entre dos cossos desitjant-se. I és una tensió similar, crec jo, a la que es produeix en els poemes en què Marçal evoca l'experiència també de la malaltia. La mirada endins i la consciència encarnada que configuren la imatge d'un cos revoltat endins, en versos de Marçal. Cito, per exemple, unes paraules recollides al seu dietari. Diu ella, cos meu esdevingut de sobte camp de mines, amb impúdica i escèptica precisió, perforant amb raig implacables la intimitat misteriosa i sagrada de les vísceres. Doncs la textualització de la malaltia en la poeta, en els seus versos, s'acosta novament a aquesta idea de despossessió, una cosa que ha esdevingut, no? Contra potser la meva voluntat. Sovint apunta també doncs, a la possibilitat potencial de la mort, que desgraciadament la vida va confirmar. Marçal també endevina aquesta possibilitat i l'escriu en els seus dietaris i posteriorment la trobem recollida a Raó de cos. I ara cito un poema molt breu que diu «Morir, potser només perdre forma i contorns, desfer-se, ser xuclada endins de l'úter viu, matriu de Déu Mare, desnéixer». Doncs, imaginant-se la mort amb aquesta potentíssima imatge de l'úter viu que la xucla endins, la imatge de la mort potser coincideix també amb la d'aquest cos mare. Se'ns arrossega des de la lluita eròtica endins amb la malaltia, des d'aquest cos malalt, aquest cos que per tant també es desposseeix, hi ha un cos bretxa, com deia abans, un cos cap a fora de si mateix, que va cap a fora en la mort potencial. Un procés misteriós pel qual Marçal també, cito novament els seus dietaris, diu necessitaria uns braços gegantins de mare Déu per bressolar-me. Tot plegat, doncs, la concepció de la mort que ens trasllada és força desossegadora,
O sigui, dit, és un procés dòcil, tan sols desneixer, com diu ella. I en aquest sentit, ella mateixa ja em fa la feina que jo volia fer aquí, que és l'oposició aquesta, que aparentment doncs, existeix en la mort i el néixer, és una oposició aquí comunicant la dibuixa, la mateixa Marçal, amb aquest desneixer. I per tant, per mi són dos estats, com deia al principi, continus. I ella, el que em sembla interessant és que els textualitza de forma contínua. I en aquest sentit, tant el néixer i el morir curen aquesta primera clivella que es produeix doncs, ventre endins, en aquest cas. Ara bé, la placidesa que indueix potser aquest desneixer, aquesta docilitat amb què ella escrivia la mort, contrasta amb la del part, que malgrat ser plaent, com també diran alguns dels seus versos, comporta d'entrada un esquinçament. Penso en els versos de... també dels seus reculls en què diu m'aparegueres viva entre les cuixes. No hi feia res que jo t'hagués ofert el meu ventre per fer de doble fons com la llana més flonja, com un guant que em mullés ben fidel al teu creixent i ara la pell sovint em va baldera. Tot el creixent endins ara doncs, és com un buit imprès a fora, és precisament aquesta pell baldera. I aquest és també, doncs, com dèiem, aquest cos mare, desdoblat, no pas multiplicat, diria jo, des d'un cos que no és mai un, perquè s'hi ha introduït un tall. Torno a Maggie Nelson, aquí he citat abans, dient precisament que en l'embaràs has de deixar anar en un moment el cos fill que dus dins, però per deixar-lo anar has d'estar disposat també a esmicolar-te tu mateixa. I aquest esmiculament no és altre que el d'una recol·locació especial potser dels cossos, que confirma una finitud temporal que els diferencia, però tan sols temporal, diria jo. Si es vol, doncs, una idea també extensible a la de la mort i a la malaltia. Si neixes a esdevenir alguna cosa temporalment diferenciada de l'úter mare, que deia ella, desneixer semblaria voler dir tornar-hi. I en aquesta manera de conceptualitzar els processos, el que em sembla també interessant i volia destacar és que s'impugna, jo crec, la idea d'una déu creadora, podríem dir, d'un origen. Ni la mare paridora és enterament alguna cosa, sent també mare engendrada per un cos mare més gran, podríem dir, i sent ella mateixa part arrencada d'aquest nou cos tendre, engendrat, que abandonarà aquest cos i a la vegada en serà part per sempre. Per tant, no hi ha ni un cos primer aquí en la poesia marceliana, ni un cos segon, sinó potser una eterna reverberació, diria jo, que mou, que desitja i que engendra en la fragilitat d'aquests cossos temporalment corporalitzats com a cossos individualitzables, precisament. Pensava en relació a això amb aquell poema en què el cos nounat és la mà que un tauró arrenca del cos que l'ha parit i que tot seguit escupa la platja. I en aquest sentit, Maria Rossell diu a propòsit d'aquest poema que la maternitat és activadora de paradoxes. Què és la filla si no un bocí de mi ha esdevingut de cop estranger? Una filla que era germana de cor i sang. De nou, jo crec que aquesta paradoxa ens confirma que la maternitat en Marçal és constitutiva però mai de manera essencial. No reafirma el seu cos, sinó que el disloca, com qualsevol altra forma de desig entre cossos. I d'aquí que la seva escriptura, per a meu, vulgui impugnar la capacitat pura, diguéssim, i clàssica de constitució i fundació de la maternitat i de retruc també doncs, a fer més complexa la identitat femenina i com aquesta maternitat ha contribuït a fundar-la. No? Al principi deia que el cos mare no era tant el què sinó el com de l'escriptura i això fa necessària la pregunta per la textualització, per la seva textualització. Què fa Marçal amb el llenguatge per fer-hi cabre l'experiència del desig, de la gestació i també del vèrtic de la mort? Suggereixo d'entrada que aquesta escriptura té a veure amb la condició radicalment àptica de les experiències de la mort i de la naixença, de l'embaràs i de la malaltia. I per provar-ho, torno de nou ja per última vegada a una idea que esbossa Nelson, que té a veure amb la capacitat corporal de fer créixer un nou cos i amb com aquest literalment va construint espai on abans no n'hi havia a The Argonauts. Novament, Nelson parla, per exemple, de un nucli del cartíleg on les costelles solien encaixar amb l'estèrnum i ara no encaixen, parla de la reorganització dels òrgans interns, d'una mena d'espessor que va ascendint per dins, d'una mena de brutícia que al final s'anirà doncs, materialitzant amb un nou cos que es va definint endins. I doncs, tot això suposa un eixamplament físic, que jo crec que aquí es pot fer extensiu al cos i també a l'escriptura de Marçal. I seria doncs, potser una manera de dir amb lletra impresa aquesta extrema apticitat.
o en altres paraules també doncs, com esdevenir aquest mateix cos mare que des d'una dimensió experiencial s'està esdevenint també. Jo crec que aquí hi ha un forcejament explícit amb el llenguatge i també una lluita amb la tradició literària i escrita grega. Penso amb els versos, que de fet els he recordat abans, amb aquells primers versos que diuen «T'he engendrat amb dolor, t'he parit amb plaer i per dir-ho he d'estrabar l'arc de cada paraula». Hi ha una primera inversió ideològica molt, molt forta i això ja implica un forceig de les lleis del llenguatge i per tant també de la ideologia que la gombola, no? I implica això doncs un desplaçament d'aquesta escriptura, d'aquesta mena de lluites, de tensions entre el llenguatge i l'experiència marceliana. N'hi ha, crec, al llarg de tota la seva poesia, i no em detindré aquí a fer-les explícites, però sí que és una lluita que crec pren distintes formes, des de potser la seva textualització, com passa amb aquest estrabar l'arc de cada paraula, fins quasi bé el que jo diria la textualització mateixa de la carn, on dues dimensions coincideixen. Penso, per exemple, en un poema de Raó de Cos, que expressa aquesta coincidència des del cos malalt, a parer meu. És aquell que diu, cos meu, què em dius? Com un crucificat parles per boca de ferida, que no vol pallar fins a cloure's en la mudesa, inarticulada, paraula viva. Doncs bé, si la consciència i el cos de Marçal formen una estructura holística, a l'escriptura de Marçal ja no li cal atrapar aquest cos, diria jo, perquè ja no són dues coses separades. Potser hi ha bastant aquesta tendència des de la nostra condició post-moderns o ja el que siguem, a pensar que el cos sempre és una cosa que no atraparem mai, no? Que no podrem arribar mai a dir. I jo crec que en aquest cas Marçal no es dedica a jugar a atrapar, sinó a fer emergir la corporalitat des d'una simbiosi cooperativa, potser podríem dir, entre aquestes dues dimensions. I en aquest sentit, volia tornar a la idea inicial, i amb això ja acabo, que el cos mare, per mi, no és tant, com deia, doncs, la maternitat, el cos de la mare, sinó més aviat una disposició d'escriptura. I ja per anar acabant, i en relació a les jornades i a la resta d'intervencions, m'agradaria cloure l'intervenció mencionant que en última instància la idea del cos mare per mi és la d'una posició política també davant del text, davant del món. Una aprehensió potser molt arriscada i molt compromesa, com ho és doncs, la del cos. I en aquest sentit em remeto al títol que he donat a la meva ponència, El meu ventre és el món, que per mi clama la posició més tendra d'engatjament polític també i que és la que m'agradaria doncs, celebrar amb tots vosaltres. Gràcies. Bé, bon migdia. Jo també voldria començar agraint que m'hagueu convidat a participar a aquestes jornades marcelianes, tant a l'Eura, a la Fina com a la Mireia, i sobretot agrair-vos la possibilitat en diàleg o en diàleg amb les intervencions passades o amb algunes coses que s'han comentat en intervencions passades, justament d'exercir el dret i el deure de rellegir des del lloc on soc i des del que he après darrerament un text que ja em va colpir, com deia el Miquel, crec, fa uns anys, no? La passió segons René Vivien, i el que voldria tornar per continuar parlant sobre el mateix del que ja vaig reflexionar fa temps, però espero d'una manera diferent, justament per aquesta diferència entre qui era jo pensant aquell text fa uns anys i qui sóc ara o el que he après durant aquest temps. No? Bé, justament és el que, amb aquest motiu, no? de la lectura i de la relectura és com proposava començar el meu text, que versarà sobre l'autoria, però que serà absolutament indissociable justament de la lectura de l'autoria o la lectura de l'autora. Sí? Diu, per escriure aquest text, que ara us llegeixo, ha estat necessari un peculiar exercici de traducció.
Rellegir La passió, segons René Vivien, ha estat també rellegir les notes d'algú que, anys enrere, amb el meu nom i amb una lletra raonablement semblant a la meva, va anotar versos, advertències, recordatoris als marges blancs del llibre. Com si els meus gargots d'aleshores, tot i que maldestres, s'afegissin al calidoscopi narratiu de la novel·la, com si aquella llengua meva de llavors fos gairebé un codi més entre tants codis de l'altre. M'he trobat, doncs, sovint refent sentits per aquests rastres sobre la passió, esmunyint-me també entre aquella emissària i la seva destinatària, esdevenint el vèrtex del triangle que desclou l'estructura del mirall des d'on aquell algú s'ordenava a si mateixa. Relaciona-ho amb el poema de la pàgina 148. I el poema deia: «Parla'm encara i més. Ja ho sé que no t'entenc, que una llengua estrangera m'adreça des de tu el seu reclam furtiu». Amb la seva llengua quasi familiar, i el quasi la fa inquietantment aliena, hi tinc en comú alguns afectes o afeccions. Persisteix, per exemple, l'interès per tot allò que concerneix l'autora, l'autora com a concepte, però també l'autora en les seves diverses encarnacions, sovint semblants perquè fan diferència. I reconec també l'afecte, aquest cop amb B, que em segueix produint La passió, segons René Vivien. Sota la meva mirada que, inevitablement innecessària, embasta el text a corpus múltiples per fer-hi sentit, la novel·la de Marçal em continua apareixent com un magnífic exemple, com una brillant traducció literària avant la lettre del corpus teòric que, les darreres dècades, ha posat l'autoria al centre dels estudis literaris, o, almenys, al centre del meu mapa inevitablement i necessàriament esbiaixat dels estudis literaris, després dels anys de letargia a què va abocar la mort de l'autor decretada per Barthes. Però, és clar, com us deia, d'aquella llengua quasi familiar me'n separen justament anys de lectures, lectures que fan sentits diferents per la noció d'autora que em sembla entreveure els marges blancs de la passió. Són aquests sentits diferents el que intentaré esbossar, tot recollint algunes de les idees que m'ha permès introduir aquesta breu anècdota deliberadament personal. La meva intervenció versarà, doncs, sobre la lectura com a rastreig de les petges d'un altre que no se sap si és o no és l'altre, sobre la lectura com a traducció, apropiació, reconeixement i estranyament respecte a una llengua estrangera inquietantment familiar o a la inversa, sobre la lectura com a procés necessàriament esbiaixat, situat, apassionat i justament personal, quan el que està en joc són el conjunt de peces canviants i indòcils que construeixen l'autor o l'autora com a ser imaginari, com l'escàpol objecte de desig del lector. Perquè és en aquest viatge i en aquest desig on em sembla trobar ara noves claus per pensar com la passió, segons René Vivien, desafia els termes pretesament neutres, crípticament masculins, amb els quals solem concebre l'autoria i la lectura. Noves claus per rellegir-la de forma no inadequada, és a dir, i cito, tractant de qüestionar el motlle, la mesura, que s'ha definit sense tenir en compte la diferència femenina. Tradueixo pel cas que ens ocupa, sense fer de la passió només un magnífic exemple, una brillant traducció literària d'un corpus d'estudis autorials que s'oblida encara avui de la diferència de gènere. Per fer-ho, o per evitar-ho, em cal però tornar a un dels textos fonamentals contra els quals reacciona aquest corpus, la cèlebre Mort de l'autor de Barthes, on Barthes, en nom de la llibertat del lector i de la naturalesa intertextual de qualsevol discurs, teixit de cites anònimes sense origen, definia l'escriptura com la destrucció de tota veu, el blanc i negre on s'acaba perdent tota identitat, començant per la identitat del cos que escriu. Problemàtica afirmació des d'una perspectiva de gènere, com ha estat subratllat múltiples vegades, perquè, si bé enderroca una figura construïda, imatge i semblança d'un patriarca espiritual, pare i amo del text que cal llegir des del seu únic ull focalitzador i totalitzador, deixa també òrfana de referència la necessària recuperació de l'experiència altra o alteritzada de les autores, esborrada o minoritzada justament en raó del cos que escriu. Davant d'aquest doble esborrament, al text de Barthes i en general a la història i al cànon literaris, el primer desafiament de la passió segons René Vivien el trobem en el traç persistent de la A, en la tradició i en el concepte d'autor.
Com ja ha assenyalat Lluís Julià i com de fet ja s'ha posat sobre la taula en intervencions anteriors, la passió constitueix una extensa i detallada elaboració d'un espai simbòlic femení i homoeròtic des d'on articular la llengua abolida pel codi dominant, des d'on il·luminar també la cèlebre cambra fosca de l'amor lèsbic a la qual es va referir Virginia Woolf i Maria Mercè Marçal, com hem vist, al seu clàssic assaig sobre les dones i l'escriptura. En reteixir les múltiples relacions entre dones i entre escriptores que configuren l'entorn de René Vivien, en fer girar el calidoscopi al voltant de la fascinació entre escriptores i entre escriptures, Marçal confegeix aquell espai d'intersubjectivitat femenina que descrivia a més enllà i més ençà del mirall de la Medusa, aquell espai per definició compartit que es comença a produir així que una escriptora es pren seriosament i interroga l'obra d'una altra escriptora avantpassada o no, o quan dues autores contemporànies poden posar en comú la seva relació amb el món i la literatura i una esdevé per l'altra mesura i font d'autoritat. Un espai on reconstruir una genealogia de mares simbòliques o en els termes específics de la teoria autorial on cercar postures codificades en femení en relació a o contra les quals pensar-se, imaginar-se i presentar-se com a dona autora. Safo per a Vivien, Vivien per a Marçal, potser. Com suggereix Sara Torres i Marta Sagarra en la cita que ens han mostrat a Rafael, cal matisar, però, que no és precisament el model maternal el que motlla els vincles en aquest espai simbòlic, o en tot cas el model maternal repensat des de la teva intervenció, sinó el desig, l'enamorament, la fascinació per l'altre que sembla fer cosa al text. I això em du de nou a la qüestió de la traducció i de la diferència. A la passió, Marçal no es limita a feminitzar el model genealògic de la literatura masculina, que de fet còpia o tradueix a la relació entre autors el model genètic paternal amb què solem concebre el lligam entre el text i el seu pretès origen. En lloc de l'antecedència i de l'afiliació, ens proposa l'afinitat i l'atracció, l'amor i el desig, com a matriu de la relació entre textos, entre escriptores, entre lectores i autores. Com intentaré explicar, en aquest desplaçament em sembla veure i treballar una noció d'autoria i de lectura que trastoca bona part, o almenys una part, de la xarxa conceptual que ha permès representar com a incompatibles el gènere femení i l'autoritat cultural. Novament, em cal tornar a la mort de l'autor per assenyalar-hi un aspecte que no sembla tan trencador respecte al sistema literari de valors que entronitza la mateixa noció d'autor enderrocada per Barthes. Barthes escriu, literalment, contra la cultura comú, aquella que té el seu centre tirànicament en l'autor, en la seva persona, en la seva història, els seus gustos, les seves passions. La seva mort possibilita el naixement del lector, d'un lector, tanmateix, que tampoc pot seguir sent personal. És un home sense història, sense biografia, sense psicologia. El seu manifest es pot inscriure així en la tradició que, com explica Karin Litó, rebutja els efectes com una categoria crítica rellevant per a la recepció literària, tot diferenciant entre formes cultes i vulgars de gaudi de la lectura. De la mateixa manera, se situa entre les manifestacions d'amor a l'art que Natalia Inish ha anomenat operalistes, les que pretenen aproximar-se a l'obra des d'una perspectiva purament estètica, denuncien contra Sainte-Beuve la reducció de l'obra a la persona i estigmatitzen com a forma d'alienació pròpia dels entorns populars les manifestacions d'amor a l'art personalistes, és a dir, les que mobilitzen l'adhesió, l'empatia o la fusió afectiva i identitària amb la persona de l'artista i es basen en la cerca i ostentació de proximitat, inevitablement imaginària, amb el seu objecte d'admiració. No cal dir que a la passió segons René Vivien hi trobem representat un ampli ventall d'aquestes formes d'amor personalista que Inish ubica a cavall entre les tradicions de culte als sants i la celebració contemporània de la celebritat. En primer lloc, afecció per l'artista admirada no en raó de l'obra, o en tot cas, en raó de l'obra com a dipositària del patiment i l'exclusió del món que n'ha estat la font. En segon lloc, persecució inesgotable de l'altre en múltiples substituts que s'ofereixen com a rastre present de la presència passada. Petges icòniques, les fotografies, petges simbòliques, les paraules impreses, petges indicials, cartes, manuscrits, espais de vida, objectes, vestigis, cadàvers, relíquies de tota mena, persones que l'han conegut i persones que han conegut a persones que l'han conegut. Persecució abocada al fracàs, com bé mostra Marçal, en tant que aproximació allò de més essencial, a la singularitat a ultrança, al nucli de veritat dur i precís que fa de René Vivien, René Vivien. Llevat que,
com palesa la novel·la, René Vivien sigui justament el comú singular que construeix i on s'emmiralla la seva comunitat d'amants admiradors. Amb tot, el que m'interessa subratllar ara és com aquesta tematització dels afectes i dels afectes en va i en ve de la lectura personalista pot ser llegida des d'una perspectiva de gènere, perquè, com era de preveure, aquestes formes de consum apassionades, concebudes com no cognitives o racionals, sinó afectives, corporitzades, que de fet són constitutives del camp literari des que l'autor és autor, han estat, no obstant, menystingudes, no només com a populars, vulgars, sinó, i en conseqüència, com a estereotípicament femenines. Dos cèlebres personatges són representatius d'aquesta feminització. En primer lloc, Modest Mignon, heroïna de la novel·la homònima de Balzac, esdevé paradigmàtica d'aquest consum possessiu que confon l'obra en la seva essència amb la imagineria, que, al lloc del text i del seu signatari, hi emplaça el mite col·lectiu que fabrica sobre el seu autor. En segon lloc, Emma Bovary, qui, en paraules de Rita Felski, amenaça l'autonomia estètica de l'artefacte literari en confondre l'obra i, en aquest cas, la pròpia vida, tot convertint-se així en arquetip de la lectora naïf que utilitza els textos com a miralls on descobrir i confirmar al mateix temps la seva subjectivitat. És evident que són justament aquestes formes de lectura estigmatitzades i feminitzades les que Marçal positivitza la novel·la, posant sota sospita, en canvi, les aproximacions pretesament intel·lectualistes i depurades d'efectivitat. Heus aquí Charles B. lluitant contra els records i deixant de banda l'anècdota múltiple accidental per escriure el seu opuscle sobre la poeta. Heus aquí Salomon R. esborrant de la biografia els amors femenins de Vivien per no enterbolir amb discrecions prosaiques l'amor ideal o depurat a través de la poesia. En tot cas, l'autora que resulta d'aquelles aproximacions personals, apassionades, ja no és, en efecte, la instància sobirana i patriarcal que destrona l'amor de l'autor, sinó, i cito Marçal, un conjunt de peces canviants indòcils que ballen i s'encarcaren, fugen i s'apropen, desapareixen i es recreen en perpètua metamorfosi. En altres paraules, el simple plural d'encants que torna també a l'obra posterior de Barthes, ja no com el subjecte, el fonament, l'origen, l'autoritat, el pare, d'on deriva l'obra, sinó com l'objecte de desig inevitablement desfigurat per les imaginacions del públic, una criatura afaiçonada per les seves lectores Pigmalió. Aquesta autora és també una figura oberta, porosa, foradada, un personatge a pantalla on tothom hi projecta el seu propi imaginari, un buit de sentit, com la nineta de l'ull gegantí que l'introit fita Sarater des del vers mirall d'una fosca bellesa, que, lluny d'entutsolar l'obra en la seva ja sempre inaccessible i petrificada veritat, dona espai a la dinàmica del desig, la interpel·lació, el reconeixement, la identificació en el miratge miracle del text i de la imatge pròpia, però pròpia d'aquí, que s'emmiralla. Tal vegada sigui només així, vessant en la imatge de l'altre la pròpia subjectivitat corporitzada i genderitzada, com es pot preservar un espai per les dones sense protegir alhora el lloc del pare o de la mare del text. Com es pot preservar l'experiència o la vida amb la qual, segons Marçal, s'elabora i contamina l'obra literària. Una experiència sistemàticament negada o minoritzada que per això mateix l'autonomia o l'anonimat de l'escriptura no pot simplement fer emmudir de nou. Molt bon dia a tothom. Abans de començar la meva comunicació, em permetreu que faci una declaració de folclòrica o de miss, i és molt honesta, a més. Estic molt emocionat de ser aquí avui, i crec que no sóc l'únic. Vull dir, en unes jornades com aquestes, crec que l'emoció és un fet molt compartit, i també una altra paraula, que crec que és molt clau, en la producció marceliana, i en què n'Aina també ha fet referència, que és la passió, la passió. L'apassionament abrandat cap a un text que se fa estimar, però també el dolor, la passió dolorosa cap en aquell text que per moltes vegades que el llegeixis, per moltes vegades que t'hi encaris, mai arribaràs a poder brandar amb les teves mans. I també fer un agraïment més directe a totes les persones que estan darrere d'aquestes jornades, darrere del Festival Internacional de Poesia de Lleida, i més concretament a Mireia Calafell,
per haver-ho fet tot tan fàcil, per haver tingut tanta cura de tots els detalls i de nosaltres, al cap i a la fi. I si em permeteu, començarem. On trobar-nos enllà d'aquest espai marcat sota el segell reial de l'esparver, on d'entrada, per viure, ens hem traït? Refer el vell pacte de sang trencat. Saber on ets tu, on sóc jo, qui ho sap, nosaltres. I un altre nom, si us plau, per a l'amor. Volia començar aquesta comunicació invocant Marçal i també començar-la amb aquest poema, l'últim vers del qual li dona nom. En aquesta, el que em proposo és fer un recorregut des de la més absoluta humilitat i sobretot tenint en compte tot el que s'ha dit fins ara aquest matí, a través de diversos models d'amor que proposa la poètica marcel·liana. D'entrada m'havia proposat tractar tota la producció, però vaig caure en un petit detall que no és gens anecdòtic, i és que parlar de desig amb Marçal és parlar gairebé de l'obra completa de Marçal. Per tant, vaig renunciar a això i em centraré en altres models d'amor que són alternatives als models heteronormatius. És a dir, que en una operació decididament queer, enllaçant amb la comunicació a la conferència de Rafael Mérida, Marçal assaja d'emprovar en el propi cos i en el cos d'aquelles persones que la llegeixen altres maneres, altres paradigmes d'interactuar amb altres persones, amb altres cossos. D'aquest poema d'entrada, inclòs el recull d'Esglàs, publicat l'any 1997, m'interessen diversos aspectes que són els que després desgranarem en aquests models o paradigmes d'amor altres que recorrerem. En primer lloc, ens situa dins un espai marcat, és a dir, un espai normativitzat, un espai sotmes a la idea de norma, a la idea de codi, i especifica que és un espai marcat sota el segell reial de l'esparver. Implica una monarquia, implica, per tant, una jerarquia, una genealogia que, com esmentava en Aina, és necessàriament patriarcal i que implica una traïció. És a dir, viure sota aquesta marca, sota aquest segell, de manera no normativa, implica ja directament una traïció. També m'interessa d'aquest poema el qüestionament de les identitats o com es construeixen aquestes identitats. Saber, més enllà del vell pacte de la sang trencat, on ets tu, on sóc jo, qui ho sap, nosaltres. És a dir, aquesta construcció d'una comunitat en què les diferències entre una entitat, un cos i un sentir i un altre són qüestionades fins al punt que la seva unió, la seva fusió, la seva posada en comú també entra a formar part del país del dubte. I finalment, per descomptat, m'interessa aquest últim vers que dona nom a la comunicació, que és un altre nom, si us plau, per a l'amor. Amb aquest vers, Marçal implora no només un altre nom, una altra terminologia per definir un mateix concepte, una mateixa noció, sinó que, ben conscient que el nom sí que fa la cosa, demana altres maneres d'anomenar aquests sentiments, aquests afectes. I parlarem en primer lloc de l'amor que he anomenat amor mirall. I és un amor que considero que implica un qüestionament de les etiquetes heteronormatives, en tant que defuig de la idea que els cossos que s'han d'estimar o que s'han de desitjar han de ser cossos assignats com a masculins i cossos assignats com a femenins de manera recíproca. Abans de definir-lo, voldria citar un fragment del recull assagístic Sota el signe del drac, publicat l'any 2004, en què Marçal planteja tot un seguit de preguntes que desestabilitzen nítidament i molt lucidament aquestes idees d'heteronormativitat. En el fragment, Marçal pregunta: qui és lesbiana? La dona que se sent atreta per altres dones? Només per altres dones? Preferentment? Cal que aquesta atracció qualli en una història o històries concretes? Es consumi? En definitiva, en aquests reductes tan privats, sovint clandestins, com saber? I lluny de respondre-ho,
perquè, com ja ha anticipat Mireia Calafell a l'inici d'aquesta jornada, Marçal segurament prefereix plantejar preguntes que pontificar respostes. Trobam ja a Sala Oberta i també, sobretot, el recull a la secció Terra de Mai, inclosa la germana i l'estrangera, diverses textualitzacions que proposen altres models amorosos relacionats amb un terme que és força recurrent, que és la noció de l'amor mirall, o l'amor en tant que emmirallament entre subjectivitats. Per exemple, si parem esment el sonet 19 del recull Sala Oberta, aquell que comença dient «Saps, m'agrada el teu cap i m'agrada el teu cul, dues meitats bessones desperionades. La meva llengua, com un caragol silent, ressegueix lent tot l'arbre, de l'arrel a la copa. Amb l'amor a l'esquena, com una casa closa i un bri d'esglai al cap de les antenes, m'emparro per l'escorça i estimo cada grop, cada fulla i el corc que desiara i plora». Aquí hi trobam d'entrada una escriptura del desig que considero força pionera o transgressora en el moment en què va ser publicada. Dubt que el desig hagués estat textualitzat de maneres tan explícites i directes per poetes dones en la nostra literatura, però sobretot d'aquí el que m'interessa és aquest amor a l'esquena com una casa closa que es proposa a partir de la imatge de la veu poètica pujant com un caragol a través de l'objecte del desig, que és el cos estimat. És a dir, un amor sense casa, que és un terme que després tractarem, però que al cap i a la fi és sempre casa d'ell mateix, en tant que és un amor portàtil, un amor fluid, un amor mòbil. I passam, com us deia, a un exemple molt clar i molt explícit d'aquest amor mirall, que és a un dels poemes de la secció Terra de Mai de la germana l'estrangera. Per exemple, en aquesta primera estrofa, m'endinso pel paisatge del teu cos i em trobo quan l'amor et fa de plata. I el punt on mai comença a ser el teu nom, se'm menja viva el teu mirall voraç, i jo et menjo, i em menjo el teu desig i el meu, que em fiblen amb dents de tempesta. En aquests versos, Marçal es fa servir la imatge del mirall voraç, de la similitud entre cossos, en tant que han estat assignats amb dos com a cossos de dona, i també la idea de la plata, que des de l'Orca i segurament molt abans és una paraula molt connotada i també molt lligada a la idea de mirall, per tal de proposar un altre nom per a l'amor, que seria un amor basat en la identificació, un amor basat en la sororitat i en la similitud dels cossos, que arriba en aquesta estrofa a fer que es confonguin les subjectivitats a través dels pronoms, a través del teu desig em menjo el meu, a través del teu nom em trobo a mi, i que s'especifica més endavant en aquest mateix poema amb el nom de la persona a què va adreçada aquesta sextina, que és Mai, quan diu «Mai i mirall, vius amb plata de plata». Finalment, per fer referència a aquest primer model d'amor, l'amor mirall, fer referència també al poema Solstici, que és força més extens i que per descomptat no diré sencer, però en què sí que hi ha una reiteració d'aquest emmirallament, sobretot a partir no només del cos, sinó dels genitals i d'altres topografies corporals, com és la boca. Citaré de manera absolutament promíscua aquells fragments que crec que caldria destacar. El teu sexe i el meu són dues boques. Els nostres sexes, amor, són dues boques i dos sexes ara ens bateguen al lloc de les boques. El teu sexe i la meva boca viva, adoll, trenats com si fossin dos sexes. O bé, el tercet final que diu «I que les boques facin que la molsa arreli viva, com la pell oberta, sense brida, el mirall dels nostres sexes». És a dir, en aquest poema, en aquest solstici, s'especifica, se textualitza de manera molt més directa aquesta idea d'amor mirall. Aquest amor, en tot cas, si més no en aquesta secció Terra de Mai, no és un amor de cap manera gens problemàtic, ans al contrari, és un amor que presenta dificultats i les podem
i les podem constatar en unes cartes de les quals la biografia escrita per Lluïsa Julià es fa ressò. Una carta escrita a Clara Massip a mitjans dels anys 80 diu així: el fet que mai la persona a qui van dedicades aquestes sextines fos una dona em va generar una gran dificultat per establir un límit entre l'altra persona i jo. És a dir, com si d'alguna manera l'altra fos jo. I encara segueix en aquesta mateixa carta. Una arma que moltes vegades s'utilitza és dir, és que els homes són... I llavors, quan dius els homes són, pots projectar uns aspectes negatius fora de tu. I tu quedes la mar de tranquil·la. I això et permet defensar-te i d'alguna manera afirmar-te. Doncs aquest cas m'era impossible en el moment que l'atacava. Era com si no pogués atacar-la a ella sense atacar-me a mi. Era com un efecte boomerang. I això ens porta a una textualització del 97 del volum d'Esglàs, amb què ha començat aquesta comunicació, en què Marçal vincula directament la idea de dolor i de desig a partir d'aquesta relació difícil d'alteritats. Diu, dolor de ser tan diferent de tu, dolor d'una semblança sense termes, dolor de ser i no ser tu, desig. I acabaré amb un altre model d'amor, que crec que és un amor fermentat, és un amor evolucionat respecte d'aquest amor mirall, que és l'amor sense casa. No diré tot el poema que dono per fet que molts de vosaltres ja coneixeu, però sí que citaré Marta Segarra, que en un assaig molt recomanable titulat L'habitació a la casa del carrer, publicat l'any 2014, afirma que aquest poema és un lament per la manca d'acomodament, de sostre, d'un amor no normatiu, o fins i tot, alguns dirien, anormal. Simplement no entra dins les normes perquè és entre dues dones. I alhora és un poema que vesteix, a través de les imatges que convoca, una mena de casa, feta d'ombra, de vent, de fulles que s'endú el vent, un vent que és, per definició, immaterial, però que, no obstant, permet que els ulls hi arrelin i emmirallin aquest amor. És en aquesta operació d'escriptura del desig que entra en joc aquest últim vers que dona nom a aquesta intervenció. És aquesta recerca de construir a partir dels noms, a partir dels mots, a partir de la poesia, altres models, un altre nom, si us plau, per a l'amor. I trobam altres referències a aquesta operació al volum d'Esglàs, com per exemple en aquesta estrofa en què diu: si perd l'amor fins al seu nom, on tota cosa recomença, sabré redir-te'l amb la pell i amb el foc nou d'una altra llengua. I citaré finalment un fragment d'una carta que Marçal dedica a Fina Virolés al final de la seva vida, en què proposa un altre model d'amor que supera aquest amor deslocalitzat, aquest amor nòmada, que Lluïsa Julià, la biografia que n'ha elaborat, vincula molt amb la biografia de Marçal, és a dir, amb el fet nòmada, amb la seva vivència nòmada també a la ciutat de Barcelona. Diu, amb runa de coses velles hem fet una casa, amor meu. Només em surt gràcies, gràcies repetit fins a l'infinit. Conèixer l'amor diamant no és pas donat a tothom. A tu et dec aquesta mercè m'hagi estat atorgada. No pas el miratge del mirall, sinó la diferència viscuda amb la tensió de construir ponts entre dues solituds i la meravella d'arribar on som ara. Per tu s'ha fos aquell amor sense casa. És a dir, trobam en un terme que no apareix a la poètica marceliana, sinó en aquesta altra textualitat, en l'amor diamant, el perfeccionament d'un amor que parteix de l'emmirallament, de la identificació, i que evoluciona cap en aquest amor sense casa, aquest amor més enllà de les etiquetes, aquest amor nòmada, aquest amor que es pot portar a l'esquena, jo m'atreviria a dir, aquest amor volgudament queer, que és lèsbic però que supera la lesbianitat, sinó aquesta queeritat, cap a l'amor diamant. I aquí poden trobar uns ressons brutals. L'amor diamant és aquell amor que cal treballar, és aquell amor que cal perfeccionar, és aquell amor que es troba en la bellesa més absoluta. Per tant,
i a tall de conclusió d'aquest recorregut que he fet, remarcar que els amors que proposa Marçal no són necessàriament nous, però sí que són altres en el moment en què són proposats, que són amors que s'apropen, són amors que s'apropen a termes o nocions com la de sororitat o la d'identificació, però també a termes sempre complicats com és el de la diferència, i que són, finalment, amors vinculats a les cures, a la vulnerabilitat entre els cossos que se saben sincers, que se saben honestos i sempre disponibles respecte dels altres. Moltes gràcies. Bé, tenim 5 minuts. Si algú té alguna pregunta. Helena. Sí. Bueno, jo voldria agrair-vos als quatre, perquè incloíem aquí en la taula anterior, aquest aire nou i aquest aire apassionat amb la Marçal i la meva... Jo només voldria fer un comentari a la xerrada del Rafael, que està aquí al costat i que en lleig, però bé. I és, escoltant en aquesta anada cap enrere que tu feies, a mi em resulta molt suggeridor veure com han canviat les coses de l'any 76 a l'any 78-79. No? Tot just acaba de publicar l'autobiografia de la Maria José Queizán, que és una de les feministes de capçalera, i ella diu que l'any 76 es fundava l'Associació Galega de Muller, primer grup feminista a Galícia, i que estava format per dones que venien de tots els partits menys de la UGR, el meu partit, en el qual del bando t'hi podia sortir. No? Curiosament, 2 anys després, el PSAN incorpora, és un partit, diguem-ne, sembla, el PSAN incorpora aquestes reflexions sobre les dones en TEC i també sobre l'homosexualitat, i la UGR l'any 79, no? Fa una reflexió així en el seu segon congrés. No? O sigui, és fascinant veure com en 3 anys canvien de manera tan radical les coses en les mateixes estructures. No? I bueno, era només per afirmar aquesta importància d'aquests documents. Ja està. Doncs, Lluïsa, sí. Moltíssimes gràcies per les vostres intervencions. No puc comentar-les totes ni molt més, però sí que volia dir que m'ha agradat especialment la visió de veure la maternitat en la raó del cos. Veure la maternitat en uns poemes que fins ara s'han vist, s'han analitzat molt des de la mort, diguéssim, tot i que hi ha alguns poemes que no ho són específicament, no? Perquè també és un punt miscel·lànic, em pago perquè me'n vaig fer càrrec i llavors poden escriure aquí, no? Però m'ha agradat molt aquesta idea de la maternitat. Bé, per mi també va ser un repte, diguéssim, fer-ho des d'aquí. Sí que va sorgir una mica des d'aquesta intuïció del desnéixer, em va donar una mica veu a tot això i realment hi era, no? Una mica em permetia més que parlar d'això del naixement i de la mort, i més que entendre Marçal des d'aquesta disjuntiva, també des d'aquest binomi, entendre tot el que estava dient des d'una mena de disposició corporal, des de, doncs, una mena de desig, una mena d'amor, enllaçant, no?, tot el que s'ha anat dient amb una mena de passió, i al final doncs, amb la manera com tu entens la relació amb una alteritat, sigui la malaltia, sigui un altre cos, sí. Que és una mica, és una lectura que també jo l'he intentat fer amb màxima cautela i espero haver-ho aconseguit, però que també resulta resistent, doncs, perquè hi ha un marc biogràfic molt, molt, molt important i molt pesant, però a la vegada sempre que hi he ballat una mica amb aquest marc em resultava, doncs,
bé, però a la vegada doncs, alguna cosa que ho desbordava, no? Que és potser tota aquesta dimensió doncs, extremadament això, àptica, poètica, que... Bé, gràcies per el comentari. Jo també volia comentar-vos que és la primera vegada que m'atam sobre aquestes jornades sanianes i que estic absolutament estupefacta, no, emocionada. Sí, m'ha imbuït aquest, no sé, suposo que està fet després o no, però em dóna igual en tot cas, no? Em fa goig, doncs clar, jo soc també propera a literatura com a novel·lista i estimo la poesia, no cal ni dir-ho, i aleshores marxo plena i això doncs bé, ho heu de saber perquè representa que és, no sé, suposo per vosaltres la cosa fa la gueca o no, però ho comparteixo, no? Perquè marxo plena i bueno, amb quantitat de llibres per llegir, doncs i bé, que considero imprescindible i necessari fer-ho, ampliar-ho, donar-li difusió, parlar-ne, perquè Marçal estic segura que la meva filla de 16 anys la tornarà boja. Vull dir, ara ja me'n vaig amb les seves memòries. Sí, perquè és d'un potencial que nosaltres potser l'amplifiquem amb l'emoció, però ja està bé que l'amplifiquem amb l'emoció, jo crec que és necessari, no? Aquesta emoció que ens humanitza i que ens fa que ella estigui avui aquí i que sortim tots bé, com hem de sortir, no? I que moltes gràcies. Jo volia afegir un detall. Tot el que s'ha dit aquest matí, evidentment ara ella no hi és físicament, però és en els seus llibres, és en els seus poemes, és en la novel·la, en els seus escrits. Però hi ha una cosa que també ella, en vida, feia una cosa, i jo crec que això lliga també amb la taula rodona d'abans, amb alguna intervenció del David Fernández, etc. I també l'altra ponència que hi ha hagut, i és una cosa que crec que s'ha de remarcar, i és que ella molt sovint incomodava. Jo crec que la paraula incomodar és important, s'ha parlat del silenci de la societat, etc. etc. Jo crec que la paraula incomodar s'ha de tornar a posar en valor. I dic això perquè jo havia vist en més d'una ocasió, sobretot des del discurs feminista, no tant el polític, però sobretot el feminista, incomodava els poetes homes en un debat, posem per cas. I això és real, no? Per tant, aquesta persona que incomoda des del punt de vista poètic, però incomoda també des d'un punt de vista feminista, incomoda també des d'un punt de vista polític. I en aquest sentit jo crec que s'ha de reivindicar aquest mot lligant-ho, com ha intentat fer abans la taula rodona del David, etc., lliga una mica l'abans i l'ara, no? És a dir, aquella Maria Mercè Marçal que era capaç de posar nerviosos, no?, els seus companys pel que estava dient, resulta que passats els anys, ara allò, això ens sembla avui normal. Però si ella no hagués tingut la gosadia de fer-ho i de persistir, jo crec que persistia en aquesta idea i era tossuda en aquest sentit, al final, passats uns anys, allò tenia raó de ser. Encara en aquell moment aixecar recels, no? I jo crec que això es podria aplicar, no ho sé tant, la part política, no? Si també incomodava, perquè s'ha deduït, sí, dins del passat mateix, no? Segons quines postures. Jo crec que, va, volia dir només que la paraula incomodar l'altre, segueix sent un valor que jo vaig aprendre veient-la de vegades posant nerviós als seus col·legues. Bé, doncs moltes gràcies. Donem per tancada aquesta primera part de les jornades. Ja sabeu que avui continuem a les 6 al Teatre de l'Escorxador, a les 6 és? Sí, amb el recital Cavall sense brida. Esperem que pugueu assistir-hi. Gràcies. Gràcies.